Bona tarda, és un quart de sis d'aquest dijous dia 2 de febrer. Benvinguts a Taller Radiofònics. El Barça té un peu a la final de Copa després de guanyar l'Atlètic de Madrid al Vicente Calderón per 1-2 amb gols de Suárez i Messi. I avui es juga l'altre partit d'anada de semifinals entre el Celta i l'Alavés. Tots aquí te'n parlem i també del partit d'Euroliga entre els Alguiris i el Barça Lasa, que és a punt de començar. Anem un moment a Kaunas, on tenim a l'Aaron Hernández, el nostre enviat especial, per fer la retransmissió del partit que podreu seguir després del programa. Bona tarda, Aaron. Quin és l'ambient a Kaunas? Bona tarda, Arnau. Saludos a todos en el estudio desde Lituania, en el Sargiris Arena, recinto que albergará el duelo entre el Sargiris Kaunas frente al conjunto del Barcelona Lasa, que empezará a las 7 de la tarde. Y a poco menos de una hora de que comience este partido correspondiente a la jornada 21 de la Euroliga, el público empieza a ocupar sus asientos y se aprecia un pequeño sector que vino desde Barcelona con el fin de apoyar a su equipo. Recordemos que tanto el equipo lituano como los catalanes tienen un balance de 8 victorias y 12 derrotas, que los coloca en la décima y onceava posición. Respectivamente, y una victoria para cualquier bando los metería en la pelea por el octavo sitio, que en estos momentos le pertenece al Darussafaka Dokuz de Estambul. Por último, Bastoca, técnico del equipo azulgrana, cuenta con todos sus elementos. Sin embargo, Koponen es en duda para este partido. Empieza el partido a las 7 en el Sargiris Arena, Sargiris Kaunas contra el Barcelona Lasa. Molt bé, Aaron, gràcies. Passen 5 minuts d'un quart de 6, comencem. Com dèiem abans, el Barça va guanyar ahir davant l'Atlètic de Madrid en l'anada de les semifinals de la Copa del Rei. Els blaugranes van mostrar dues cares ben diferents a la primera i a la segona part. Bona tarda, Àngelo Gómez. Què més ens pots dir d'aquest partit d'ahir? Bona tarda, Arnau. L'equip va poder sentenciar. Els de Luis Enrique van fer una primera part molt completa, seriosos en defensa i efectius a dalt. Al minut 7, una fantàstica jugada individual de Luis Suárez, arrencant des del mig del camp i defensa de Godín i de Savic amb una autopassada, es va convertir en el primer gol dels blaugranes. El Barça es va trobar cada vegada més còmode i al minut 33, Leo Messi va engaltar una canonada des de la frontal de l'àrea de Mollà i l'argentí feia el 0-2. Acabava la primera part amb la sensació de que l'equip podria haver sentenciat l'eliminatòria els primers 45 minuts. Això ho valorava Luis Enrique després del partit. Y creo que se ha visto un muy buen partido, hemos entrado muy bien en el mismo, hemos generado ocasiones, hemos estado muy acertados en esa primera parte y en la segunda hemos empezado a tener más problemas, claramente por las situaciones de riesgo que empezaron a aceptar y a tomar ellos. Lástima de no poder cerrar el resultado. Se meten en eliminatoria con ese 1-2 y bueno, será una vuelta interesante. Segona part que convida a reflexionar. Al segon temps, l'equip va donar la sensació de falta d'intensitat i el partit semblava tancat. L'Atlètic, però, és un dels equips que s'endolla de nou al partit en qualsevol ocasió. Griezmann va fer l'1-2 al minut 59 i a partir d'aquí els matalassers van pressionar més. Sense Sergio ni Iniesta, el Barça es va veure superat davant la pressió alta dels de Simeone. Ja fos pel futbol o per falta d'intensitat, la segona part dels blaugranes convida a la reflexió de cara als propers partits. I avui fem una enquesta pels oients. Preguntem si creieu que la semifinal entre el Barça i l'Atlètic està sentenciada, a més de si us preocupa la segona part de l'equip davant l'Atlètic de Madrid. Podeu respondre a l'enquesta que tenim al Twitter o enviar les vostres opinions amb el hashtag PreguntaRadiofònics. Estarem pendents d'aquesta enquesta. I avui a les 9 del vespre es juga l'altra anada de semifinals de la Copa entre el Celta i l'Alavés. A Balaïdos, gallecs i bascos ja s'havien enfrontat a les temporades 2003-2004 i a la 2006-2007. L'Alavés va superar l'eliminatòria en les dues ocasions. Però seguim parlant del Barça perquè els blaugranes tornen a canviar el xip de la Copa pel de la Lliga. Aquest mateix dissabte els de Luis Enrique reben ni més ni menys que l'Atlètic Club i fa unes hores Mundo Deportivo obria una bona notícia. La recuperació d'Iniesta, Àngelo. Sí, segurament Luis Enrique podrà comptar amb el capità de cara al partit de l'Atlètic aquest dissabte. I si la setmana passada el Barça es va a deixar anar dos punts importantíssims al camp del Betis, els d'aquesta setmana ho són encara més. I és que tindran davant, com bé dius, l'Atlètic Club amb ganes de revenja després de que els blaugranes els eliminessin a vuitens de final de la Copa del Rei. Els de Valverde són setens, a dos punts a Europa i venen de guanyar 2-1 amb l'Sporting de Gijón. No deixa de sorprendre que tant el Barça com l'Atlètic de Madrid, havent jugat Copa del Rei entre setmana, juguin el dissabte i no el diumenge. Abans d'acabar, però, deixa'm dir un últim apunt sobre la semifinal entre el Celta i l'Alavés, i és que l'entrenador dels gallecs, Eduardo Berizzo, és un dels jugadors que va poder jugar l'eliminatòria amb els bascos a la temporada 2003-2004. Veurem si ho aconsegueix o no aquesta vegada.
Moltes gràcies, Àngelo. Aprofitant que ahir es va acabar de disputar la 23a jornada de la Premier League, repassem amb el Joan Sodupé breument l'actualitat del futbol internacional. Joan, bona tarda. Bona tarda, Arnau. Així és. Ahir van jugar els últims 3 partits de la jornada de Premier, que van finalitzar amb aquests resultats. West Ham 0, Manchester City 4, Manchester United 0, Hull City 0 i Stoke City 1, Everton 1. Per tant, la classificació queda el Chelsea primer. Així és. Queda el Chelsea primer amb 56 punts, segon el Tottenham amb 47 punts, els mateixos que l'Arsenal, que és tercer, i en quart lloc tenim el Liverpool i en el cinquè el Manchester City de Pep Guardiola, empatats els dos amb 46 punts. Veiem que a la Premier hi ha una lluita molt intensa per les places a Champions. Recordar que el plat fort de la propera jornada és el partit entre el Chelsea i l'Arsenal a Stamford Bridge, que obre la jornada d'aquest dissabte a 2:15 del migdia. A priori, aquest és un partit que hagués pogut ser bastant significatiu de cara a les aspiracions de l'Arsenal a la Premier o a donar un cop d'efecte davant del líder, el Chelsea. Però després de la inesperada desfeta a casa contra un rival a priori inferior com va ser el Watford, aquest partit entre el Chelsea i l'Arsenal, tot un clàssic anglès, perd importància. Alguna cosa més a destacar? Sí, ahir també es van jugar els últims partits corresponents als 16ens de final de la Copa de França. Destaquem els resultats del Paris Saint-Germain, el rival del Barça, als 8ens de la Champions, que va guanyar a casa del Rennes per 0-4 i també la victòria del Mónaco per 4-5 al camp del Chambly, però amb pròrroga inclosa. D'altra banda, ahir també es va disputar el partit Pescara-Fiorentina corresponent a la jornada 19 de la Sèrie A, que va haver de ser aplaçat en el seu dia a causa de la neu. El partit va acabar amb victòria de la Fiorentina per 1-2 amb un doblet de l'ex blaugrana Christian Tello. També recordar que demà s'inicia la 19a jornada de la Bundesliga amb el partit que enfronta l'Hamburg 17è i el Bayer Leverkusen 9è a 8:45 del vespre. I per acabar, notícia d'última hora, destacar que Frank Lampard ha anunciat que es retira després de 21 anys com a futbolista professional. El jugador anglès va ser capdal per als èxits del Chelsea, on hi va jugar gairebé 15 anys, però també va passar pel West Ham, Swansea, Manchester City i breument pel New York City. Gràcies, Joan. Aquesta música que escolteu suposo que molts no la coneixereu, però és la música d'un dels esdeveniments més importants de l'esport a nivell mundial. És la música de la Super Bowl, la final de la Lliga de Futbol Americà. I per aquest motiu, l'Aaron Hernández ens ha preparat un reportatge a moda de prèvia d'aquesta final entre els Patriots i els Falcons. Así es, Raúl, buena tarde. A unos días de disputarse la edición número 51 del Super Bowl, el NRG Stadium en Houston, donde los Patriotas de Nueva Inglaterra y los Falcons de Atlanta definirán al nuevo campeón de la NFL. Los comandados por Bill Belichick llegarán a este partido siendo el mejor equipo en temporada regular al conseguir 14 victorias y 2 derrotas, para después eliminar a los Texans Houston y los Steelers de Pittsburgh, y con ese triunfo convertirse en el equipo con más apariciones en un Super Bowl, con 9 dejando atrás a Denver, Dallas y Pittsburgh con 8. Cabe destacar que la dupla Belichick-Brady ha llegado a 7 de esos 9 y buscan su quinto trofeo Vince Lombardi, mientras que el equipo de Atlanta fue líder de la división sur de la Conferencia Nacional al lograr 11 triunfos y 5 derrotas. En playoff vencieron a los Seattle Seahawks y en la final de la Conferencia Nacional avasallaron a los Green Bay Packers por marcador de 44-21. No llegaban a esta instancia desde 1998, cuando fueron derrotados 34-19 por los Broncos de Denver en el Super Bowl número 33. El referee principal será Carl Sheffers, y recordemos que para ser asignados a un encuentro de Super Bowl deben de tener 5 años de experiencia y haber participado en algún partido de playoff. Lady Gaga será la artista invitada para el show de medio tiempo y aseguró que dará el mejor espectáculo en la historia del Super Domingo. Por otra parte, el mundo de las apuestas de Las Vegas ponen como favoritos a los Patriotas con 3 puntos de ventaja sobre los Halcones. Y por último, Nueva Inglaterra vestirá de color blanco y los demás Lions usarán su uniforme tradicional color rojo. Un dato curioso es que equipos que han vestido uniforme blanco se han coronado en 11 de los últimos 12 Super Bowls. El partido iniciará a las 6:30 horas del domingo 5 de febrero, hora del este de los Estados Unidos, 30 minutos pasadas de la medianoche del 6 de febrero, hora de Barcelona. Anem rematant el programa d'avui molt ràpidament la resta d'actualitat. En el tenis, Roger Federer regresa al top 10 del ATP después de conquistar el Australian Open, el 18º trofeo de Grand Slam en su carrera, ya que antes de este torneo se encontraba en la posición número 17, mientras que Rafael Nadal escala 3 peldaños para colocarse en el 6º lugar de la tabla. El primer sitio le sigue perteneciendo al británico Andy Murray. En rugby, aquest dissabte dia 4, comença el torneig 6 nacions que durarà fins al 18 de març. És el torneig més rellevant a nivell europeu, ja que es disputa des del 1882. I participen les seleccions de Gales, França, Anglaterra, Escòcia, Irlanda i Itàlia. A priori, les dues grans favorites són Anglaterra i Gales, ja que amb dues han aconseguit el títol en 26 ocasions.
En handbol, Nikola Karabatic ha estat condemnat a 2 mesos de presó per apostes il·legals. Després de que la selecció francesa es proclamés campiona del món, l'exjugador del Barça ha estat condemnat a 2 mesos de presó i una multa de 10.000 euros per apostes il·legals i compra de partits. Tot i així, l'actual jugador del PSG no ingressarà a presó. Pel que fa a la Copa d'Àfrica, Egipte ja està a la final, al derrotar ahir a Burkina Faso per 4-3 als penaltis, després d'acabar 1-1 en el temps reglamentari. Cal recordar que Egipte és el país que més vegades ha aconseguit aixecar aquesta Copa amb un total de 7, l'última però el 2010. Aquesta nit es juga l'altra semifinal que enfronta Camerún i Ghana. Abans d'acabar el programa, tornem un moment a Kaunas per veure si tenim ja els 5 inicials. Aaron, tenim ja els 5 inicials? Aún no, Arnau, se están preparando los últimos detalles para el duelo que arrancará en unos minutos en el Sorcilis Arena. Y en estos momentos salen los jugadores a realizar los ejercicios de calentamiento. El público lituano está jugando su papel en presionar al equipo de Adrana, abuchando desde el instante en que pisan la duela. Y cabe recordar que el Barcelona le cuesta trabajo conseguir un triunfo de visitante, ya que no gana desde el 2 de noviembre del 2016 fuera del Palau. Pero un dato que le favorece es que en los últimos 20 enfrentamientos ante el Sorcilis solo han conocido la derrota en 2 ocasiones. Moltes gràcies, Aaron. Estarem pendents dels 5 inicials i de l'inici de partit. I deixem-me fer un cop d'ull abans de tancar el programa a l'enquesta que hem formulat a l'inici del programa. La pregunta era si ja estava sentenciada l'eliminatòria i si us preocupava la segona part del Barça. I de moment la gran majoria, segons m'informa l'Àngelo, el 70% o el 75% opina que ja està tancada l'eliminatòria. Molt optimistes els nostres oients. Ara sí, marxem, us deixem amb aquest partit d'Euroliga entre els Alguiris i el Barça i nosaltres tornem demà a la mateixa hora. Adeu-siau. Grandes. Bueno? Bé, necessito aigua, tio. Solos?